seva i dels seus xiquets, que prometen que no són cabres, són xiquets de carn i os. Un petonet, Joan Bocairent. I ara vaig a la carretera del Cap de Sant Antoni, que és la que va des de Xàbia fins a Dénia. He quedat ahir amb un xic que en Facebook s'anomena Netlook i que m'arreplegarà per ahir, que té casa a Dénia. I avui sí que vaig estar a Dénia. I si no fa molt oleatge, a veure si puc fer kayak, que si té com un kayak o això. Estic així. Esta és la platja de Xàbia. I estic a 2 minuts del puesto. Sí, ¿vale? La muntanya i la platja, claro. Saps? Que el terreny és molt escarpat i això en València no... Uy, Calle de los Abrazos, qué chulo, qué bonito. ¿Sí? Estic així amb el Jaume. Hola. Anem a fer kayak, com aquí. Estem a la platja de Dénia i això costa moltíssim. Tenim que coordinar-se. Una, dos piscines. Uy, qué rápido vamos, ¿no? Sí, va. Això m'ho vol fer molt bé, Bueno, dins no, mig fora. A la cova tallada. A la cova tallada. He anat amb el Jaume fent kayak, que me caigo. Ei! Posar-nos ja en modo tornar amb el kayak. Ostres, tu, que guai! Vinga, que no passa res, perquè lo peligrós aquí és el vent, però... Ai, perdó. Que anar una mica cap a dins, no? Sí. Si se fa un poquetet, tu continua que jo rectificaré. Ah, bueno, espera, vaig, algo.
Heu vist on viu? O sea, perdona. Ahí enmig de la muntanya que es veia tot, la vista cap a la mar també. Vaig anar a Pedreguer, tal volta aniré a Vergel també i Oliva. I demà des d'Oliva aniré directament a Benicàssim al Rototó a rebre la meva aposta guanyadora. He pensat que encara que és prompte, que són les... no arriben a ser les 9 del matí. He pensat donar-me una volta per Dénia. El port de Dénia. No deixem passar. Jo crec que vaig intentar anar-hi a veure el castell de Dénia. Això és Foramurs, ja. Dius, això. Foramur. Fora del mur. Doncs estic al castell de Dénia. Vaig a pujar, costa 3 euros, però per a la gent que viu a Dénia no costa ni un duro. I estic amb la xica Elsa que està ara al quiosquet i com ella no paga perquè és així, m'ha dit que em convida. O sigui que he deixat la motxilla al seu cotxe i anem a veure el castell. I va des del mar hasta els 4 cantons que diuen que és a l'altura de l'Ajuntament. I ara està tot tallat per el desfile. Crec que demà és Sant Roc i és la festa d'ací dels moros. Després de pensar-ho moltíssim, que m'ha costat pensar-ho molt, he pres la decisió de venir a Pedreguer, que està una miqueta més al sud. És com que he tornat a baixar. I si vaig a Verger, puc anar encara demà. Puc fer Verger i Oliva. Estic al centre del poble, que pareix que està tot buit encara perquè és l'hora de la sesta. Està tot així. Anem a deixar fluir això, que sempre és com millor passen les coses. Deixem fluir. Estic dalt de Pedreguer. La veritat és que la província d'Alacant és superbonica, si no fora perquè està petat de cases i tot això, enmig de la muntanya. Hola, hola. He dit, doncs vaig a donar una volteta per el poble, quan de sobte una xica que s'anomena Marta m'ha mandat un missatge per Facebook de la posta i m'ha dit: estic a Pedreguer, què necessites? I jo, una dutxa! I m'ha convidat. Té uns ulls, s'anomena Marta, i té uns ulls blaus supergrans, preciosos,
guapíssima. I han anat perquè a fer una cosa, fer una de teatre o alguna cosa així, i vaig al puesto on m'ha dit, que s'anomena Faràndula, i a veure, i estic molt a gust ara mateix. És que m'he pogut quitar tota la suor. La creación, no tengo límite. Si yo le pongo esta línea de voz, me permite investigarme, alargarme. Mientras que si estoy con mi voz normal, muchas veces soy más puro, pero puedo decir burradas tremendas.